Divendres hi ha convocada una jornada de vaga general per part dels sindicats CSC i Alternativa de Catalunya. També és el dia en què està previst que les marxes per la llibertat iniciades aquest matí des de diferents punts del país arribin a Barcelona per sumar-se a la protesta. Rebutja la sentència i reclamació de llibertat dels presos polítics són els dos clams principals. Moltes persones de títol individual, polítics i representants d'entitats sobiranistes del Ripollès s'han sumat aquest matí a la columna de Vic de la Marxa per la Llibertat. Obrint camí amb els tractors i les motos i els familiars dels presos polítics, milers de persones han ocupat la carretera per fer camí cap a la capital catalana. Després del que va passar dilluns, d'aquesta sentència tan exagerada, doncs almenys havíem de fer alguna cosa i participant a l'inici d'aquesta marxa per reivindicar la possible llibertat dels presos un dia o altre. Ja fa molt temps que estem fent una mica massa el paperines i crec que s'ha de començar a fer accions que, diguem-ne, que tinguin més ressò i siguin efectives. Penso que la gent tenim ganes de cremar energies perquè crec que el país ho demana. No estem d'acord amb aquestes sentències que hi ha hagut i, de fet, ni amb el que estan passant els últims anys. I doncs, veient també la repressió brutal d'aquests dies, doncs, encara m'ha fet venir més ganes de ser-hi, la veritat. La concentració a la plaça 1 d'octubre ha comptat amb la presència de l'activista biguetana Pilarín Vallès, així com amb Laura Masvidal i Blanca Bregolat, dones dels presos Quim Forn i Jordi Turull, i Betona Comín, germana de Toni Comín, actualment a l'exili. Veure la reacció de la gent és el que ens connecta amb la realitat del país, aquesta realitat que alguns volen negar, però que no tindran més remei que veure-la, perquè caminem i caminarem. Moltíssimes gràcies i som-hi, que tenim molta, molta feina. Les altres marxes per la llibertat han sortit també aquest matí des de Girona, Berga, Tàrrega i Tarragona. A primera hora del matí, algunes persones del Ripollès s'havien reunit a Ripoll per arribar al punt d'inici del recorregut.